tenir una ciutat saludable per a tothom, no? i això implica moltíssimes coses, moltíssimes actuacions, no? però una de molt important és la lluita contra la contaminació. I per això, doncs, des del començament d'aquest mandat, hem posat aquesta, aquesta lluita contra la contaminació com una de les prioritats inajornables, i a més a més ho hem volgut fer de la mà de qui més se'n sap, no? de la ciutadania per una banda, però també d'aquelles persones que porten investigant, que porten proposant i fent recomanacions des de fa molt de temps, no només a la ciutat, sinó també a nivell internacional. No?